Cantar el Messies de Händel és tot un repte que des de la coral Llorenç Barber i l'orquestra Súbitus d'Aielo de Malferit es van marcar com a objectiu des que es va declarar Aielo com capital cultural i cada associació va presentar un projecte a realitzar. I aquest dia va arribar el passat diumenge 11 de desembre amb la interpretació de les peces més representatives de l'obra, on no falta el mític Aleluia i que van meravellar al públic que abarrota l'església de Sant Pere Apòstol. Un projecte fet realitat per la confiança depositada en totes i cadascuna d'aquestes persones. L'orquestra Súbitus, els instruments de vent i timbals de la Unió Musical d'Aielo, l'orquestra Agrupació Musical d'Ontinyent, les sopranos Eva Mateu i Mònica Grau i el tenor Alberto Ballesta i l'agrupació coral Llorenç Barber d'Aielo, recolzada per components del cor Ària d'Ontinyent. Aquesta és una obra de gran dificultat tècnica que ha suposat un gran esforç per a la majoria dels intèrprets, tenint en compte que gran part són joves estudiants de música de la comarca i voluntaris amateurs. Aquest gran equip d'artistes permet intercalar obres instrumentals, recitatives i àries amb solistes i parts corals. Moltíssimes hores d'assaig conjunt, molt de treball a casa repassat, molta paciència per part de totes les persones, especialment per part del director, i un ambient agradable de comprensió i amistat han donat, per fi, el seu fruit. I avui senten emocions ben fortes per compartir amb vostès el final d'aquest llarg camí recorregut. El Messies és un oratori en anglès compost per l'alemany Händel amb un text bíblic, sent per tant una obra sacra, motiu pel qual s'elegia l'església per a actuar. Es va estrenar el 1742 i després d'un acolliment modest per part del públic, l'oratori va guanyar popularitat i es va convertir en una de les obres corals més conegudes i interpretades en la música occidental. Es compon de tres parts: el naixement, la passió i la resurrecció del Messies. I com diem, a aquest concert es van seleccionar les peces més destacades, ja que íntegra té una durada aproximada de 3 hores.